Bona nit a tothom. Quina sorpresa, no? Hem pensat que aquest curs faríem una reunió de pares una mica diferent. Serem nosaltres que us explicarem què farem a quart. Què us sembla? Ens ho hem passat molt bé assajant i gravant. Esperem que escolteu amb molta atenció i que us agradi molt. Hem d'arribar puntuals a l'escola perquè les classes comencen a les 9 i a les 3. Si no podem venir o estem malalts, heu de trucar a l'escola. Perquè hi hagi una bona convivència a l'escola, ens hem de respectar tots. Pares, mestres, alumnes, monitors... Ens hem de parlar amb educació, ens hem de saludar dient bon dia, bona tarda, adéu. Hem de demanar les coses dient, sisplau, gràcies. A l'escola tenim un pla de convivència, que són unes normes que ens ajuden a que l'escola funcioni millor. I si algú no les respecta, aquestes normes, hi ha unes conseqüències que estan escrites en el pla de convivència que tenim a l'escola. Com que som escola verda, fem una recollida selectiva de deixalles i paper. Tenim una estació meteorològica on anem cada dia a recollir les dades de la temperatura màxima i mínima. L'esmorzar l'hem de portar sense embolicar, dins d'una carmanyola i l'aigua dins d'una catimplora, per tal de no generar tants residus. Al pati de l'escola tenim molts sabres diferents i cada curs estudiarem un. Aquest any estudiarem l'ametller. Tots tenim una agenda que serveix per apuntar les coses que hem de saber els nens, els pares i les mestres. I apuntar els deures. Informació de sortides. Si hem de portar alguna cosa, si anem al metge, si veniu a buscar abans. És important que la mireu cada dia. Per treballar ben concentrats a classe hem d'estar en silenci i hem de ser responsables per fer bé la feina. Hem de respectar el material de tots i també el nostre. Ara ja som més grans i ens hem d'acostumar a fer una estoneta de deures cada dia. Mitja hora pot estar bé. Per poder fer els deures com cal, necessitem un espai tranquil. A vegades necessitarem la vostra ajuda, pares. Si no tenim deures, puc dedicar la mitja hora a llegir, repassar les taules... A l'escola hem de portar tot el que necessitem i procurar no descuidar-nos res. Cada dia dedicarem uns minuts a revisar l'horari i deixar la maleta a punt per l'endemà. Pares, ens hi fareu pensar? És molt important que sapiguem llegir bé, tant en català com en castellà. Ens ajudarà a totes les assignatures, per això llegiré una estona cada dia a casa. A l'escola llegim textos de diferents tipus, entre tots o individualment. I aquest curs, com ja som més grans, serem els padrins de lectura dels nens més petits. A la classe organitzarem una biblioteca d'aula per tal que puguem llegir molt. Per això caldrà que portem un llibre de lectura de casa que ens agradi i juntarem amb els de l'escola ens els intercanviarem. Quan més llegim, més bé escriurem. També ens ajudarà a no fer faltes d'ortografia. I cada setmana portarem a casa un dictat per preparar. Igual que el curs passat, no tenim llibre de medi. Aquest any estudiarem la nostra comarca, Osona. Al llarg del curs farem moltes activitats, experiments i visites a museus per aprendre moltes coses. Quan acabi el curs, igual que l'any passat, amb les fitxes que haurem omplert, obtindrem el nostre llibre de medi.
aquest curs farem les classes de música al gimnàs, on cantarem, ballarem i tocarem instruments amb espai, amb més espai. Així que necessitarem portar mitjons antilliscants per no relliscar quan ens toqui ballar. Prepararem Santa Cecília i Nadal com cada any i per Sant Jordi participarem en una cantada de cançons junt amb altres escoles de voltant i estareu tots convidats. Després de Nadal la flauta haurem de portar, però setmanes abans la Cristina ja ens dirà quina hem de portar. Ai, comprar. Para las clases de educación física necesitamos una bolsa donde haya una toalla para secarnos las manos y la cara, una camiseta para cambiarnos y calcetines antideslizantes. Por cierto, ¿os habéis dado cuenta que hablamos en castellano? Este año Sito y Rosana nos harán las clases en castellano porque dicen que nos ayudarán a mejorar la comprensión y la expresión oral en esta lengua. This year our new teacher, she called Ariana Puch. She went to the English class in third and fourth level. She cannot speak in Catalan, and we never hear her speak it. I think that she cannot speak Catalan. Una tarda a la setmana farem dos tallers, informàtica i plàstica, en els que ampliarem el que vam aprendre el curs passat. Com a novetat d'aquest curs farem un minicurs d'ordinografia per aprendre a escriure amb l'ordinador, fent servir tots els dits. Com sempre, ai, com cada any, celebrem les festes tradicionals de sempre. La Castanyada. Santa Cecília. Nadal. Dijous Jardí. La Mona. Setmana més de dia d'altres. Sant Joan. Jardí. Cantada de les escoles. Fi de curs. Pares, mares, heu entès el que us hem explicat? Aquest curs treballarem molt, però també ens ho passarem molt bé. Esperem que us hagi agradat. Un petó molt gran per a tots vosaltres.